Els meus pares van comprar aquest apartament a Altafulla, deu fer uns 50-52 anys, i amb el que estaven doncs, tota la família nostra, els meus pares, els meus avis, i procura mantenir-ho per emoció cap amb ells, per nostàlgia i els bons records que he passat aquí. La meva mare va morir d'un accident de cotxe que conduïa el meu pare. Ella tenia 52, jo tenia 26 anys i clar, doncs el meu pare va quedar viudo. Quan ell tenia entre 69 i 70 anys, em vaig donar compte que alguna cosa fallava, que no anava bé. Un dia me'l vaig trobar al carrer remenant un contenidor. Va dir que havia llançat una bossa d'escombreria en un milió de pessetes i l'estava buscant. Cada vegada era més greu, es va tornar bastant agressiu, no reconeixia ni els meus fills ni a mi. I comença a buscar ajuda, però és que no existia l'ajuda. I no sabia què fer, on portar-lo perquè el cuidessin. Però és que és una sensació d'impotència, de solitud, de ràbia, d'injustícia. Jo, en memòria del meu pare, he pogut deixar, junt amb la meva dona, part de la nostra herència, un llegat a la Fundació Pasqual Maragall. Jo considero que el llegat no el faig jo, sinó que el fa ell. El que jo pugui llegar són béns que ja tenia ell. Jo aquí a Altafulla n'edo molt. És un esport solitari, però em trobo acompanyat de mi mateix. Una solitud diferent a la que em trobava quan el meu pare estava malalt. Amb aquest llegat m'agradaria que qualsevol persona que es troba en la situació del meu pare pugui tenir recolzament de grups terapèutics perquè rebin l'ajuda que necessita, cosa que no vam tenir ni el meu pare ni jo.